Bon dia, sóc la Laia Pagès, directora executiva i científica de Carnet. Carnet és el hub de mobilitat del futur. Ens dediquem a ajudar a les empreses en la transferència tecnològica cap a la mobilitat. Cada cop les ciutats són més grans, hi ha més població i la mobilitat del futur serà clarament més urbana, però no vol dir més bruta, sinó justament al revés. Serà molt més verda, serà molt més compartida. La gent anem cap a no tenir el cotxe en propietat i fer servir serveis de sharing, pooling, etc. I serà molt més seamless, que es diu en anglès, que vol dir que el pas d'un mode de transport a l'altre no tindrà tantes dificultats com els que trobem avui en dia. Tenim ara mateix un prototip d'un ADD, que li diem, que és l'Autonomous Delivery Device. És una, per entendre's, un robot de mercaderies que es mou de forma autònoma per distribuir mercaderies en centres urbans. Busquem gent experta en temes de visió per computador. L'automatització de segons quins processos, tot el que fa que el cotxe sigui més automatitzat de conduir, tots aquests perfils s'estan buscant molt perquè anem a cap a un cotxe més autònom. Per tant, els perfils purament tècnics es seguiran necessitant, gent que sàpiga codificar, que sàpiga programar, però que ho faci d'una visió bastant més àmplia del que s'havia fet fins ara, i la gent que siguin innovadors i que no els hi faci por portar noves idees al mercat, agafar el risc i emprendre en aquests nous mercats, que clarament la mobilitat obre moltes oportunitats perquè és un món que ara mateix està canviant molt.